de dues ratlles només, perquè la tercera persona que havia de ser avui aquí a la taula és la Mònica Pérez d'Iglesias, nascuda a Luanco, Astúries. Va arribar a Tarragona amb 4 anys al Col·legi del Serrallo, va estudiar a l'Institut Martí Franquès i el treball de recerca va ser sobre l'obra de la Montserrat. He de dir que el dia que em va venir a veure perquè li dirigís el treball de recerca volia fer un estudi d'una dona poeta tarragonina. Llavors, consultats als filòlegs, Magí Sunyer, el Departament de Filologia Catalana, em van dir Montserrat Abelló. Va ser una descoberta, realment penseu, doncs, una xiqueta com la que veureu ara, Montserrat, aquí tenim la Mònica. La Mònica se'n va anar a la platja amb aquest volum, que és l'antologia, El cor de les paraules, i es va passar l'estiu a la platja llegint els poemes de la Montserrat, fent el treball, comentant els poemes, molt ben assessorada pels filòlegs, així Sunyer, i bé, el dia que va exposar el treball de recerca, el tribunal li va dir, però aquesta informació no l'has treta, perquè no hi ha referències. I va dir, no, no, és que és meva. Va fer un treball impressionant, va buidar. El primer treball és, n'ha fet dos, el primer treball es diu Fes teu aquest desig i endinsa't al cor de les paraules, que és una aproximació a l'obra i a la vida de la Montserrat. I és un treball magnífic que va guanyar el Premi Cirit i el Premi del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili. I aleshores, des de l'Ajuntament de Tarragona, el Joan Cavaller, que el tenim avui aquí, doncs, va continuar treballant i gràcies a ells doncs, va aconseguir una beca, la beca Josep Ixart, i va poder continuar aprofundint amb l'obra de la Montserrat. Són dos treballs que els podeu trobar penjats a la xarxa Tinet, a la Biblioteca de Treballs de l'Estat de Tarragona. Bé, la Mònica no pot ser aquí, però alguna cosa dèiem de dir, perquè realment d'aquell fet ha quedat molt, molt sorpresa, satisfeta, contenta. Gràcies a ella ara vam fer a quatre mans un article a Montserrat també. He demanat a la Mireia i a la Laia que triïn un parell de poemes de la Montserrat i que ens expliquin per què aquests poemes i no d'altres i què és el que representen. Igualment, hi ha algunes persones del públic que també han triat alguns poemes i ens els llegiran. Quins poemes triaríeu vosaltres a la Montserrat? Fins que han trobat un blanc llençol de lli, de trames apretades i fils gruixuts. Pesava,
Quantes mans d'altres dones esmerçades a enfilar i brodar el vell llençol. L'hem estirat amb cura i l'hem estès damunt el llit. Sí, perquè em fa pensar, no? Quan vam tornar a la casa de la meva àvia, no? Després de tant temps d'estar fora, tot, no? Els mobles, els records... És molt bonic. I després en tinc un altre de triat. Un altre de triat ben, ben diferent, eh? Ben diferent, que a més és de l'últim llibre, de l'última època, però jo crec que ens presenta, com era ell, una mica o així, però aquí, aquí està molt bé. Com si no hi veiés, les paraules es desdibuixen. Volia omplir el poc temps que li quedava amb paraules noves, senzilles, inoblidables. Ben al fons sabia que era una tasca per a ella gairebé impossible. Persistia. Així seria ella, no? Persistia. Yeah, I'm expecting.
orelles que perceben, que amb el temps escolten allà al fons de la nit. Aquesta és la força que busquem, l'amor que aprenem a sostenir contra el caire del temps, dins l'esfera del temps 1998. Hi ha la segona part que vam plantejar per parlar d'aquesta Montserrat Abelló tan combativa, tan lluitadora. I com bé sabeu, Montserrat Abelló va ser a Tarragona el 2011, va ser l'encarregada de fer el pregó de les festes de Santa Tecla, i en aquell pregó va dir coses fonamentals que recordarem breument. En aquest pregó, Montserrat Abelló va fer referència a aquestes èpoques tan difícils que ens ha tocat viure. Deia, concretament, són paraules d'ella, deia, en escaure aquest any el 75 de l'esclat d'aquell alçament militar, que era el 2011, no puc deixar de pensar en aquella guerra cruenta contra les forces feixistes que ens intentaven arrabassar la república, elegida democràticament, com ho dic en aquests fragments del poema Retorn, que ara us llegiré, on em refereixo a aquella nit del 18 de juliol del 1936 en què em trobava aquí, a Tarragona, a casa de la meva àvia, on anàvem cada estiu i on sovint ens hi quedàvem per la festa major de Santa Tecla. Poema on també parlo del meu exili i el meu retorn. Va triar de tot el poema, que és l'únic que porta títol, no? Retorn, va triar unes estrofes, és llarg, i ens llegirà les estrofes la Joana, que també escriu, és poeta i li agrada Montserrat Abelló. Joana, quan vulguis. Aquí a Tarragona, estirada a les fresques rajoles, d'aquella cambra entrellada, amb un sol forat clar, però ni veia el mar i la lluna. M'arriba un dia el crit dels homes que passen pel carrer. Aquella nit arrombaren les formes de la hipocresia i la meva por fou tan petita, si la mesurem amb la por de tots els que marxaren a arriscar-se fins a la mort. Cert que he viscut en altres contrades amb horitzons senyits d'altíssimes muntanyes nues i un mar fred i extens. Asseguda, d'esquenes a la muntanya, contemplava el mar i la mà, sempre la mà viva d'homes i dones. Però així com la roca es desprèn, vençuda pel pes de la neu, o així com la corda desvibra la barca per l'impuls massa fort de l'onada, així ha estat inevitable el meu retorn. És per això que de cert camins, l'ombra fosca dels arbres, la fosca ovada contra les blanques cases. I així, arrastrada, escolto el so de la paraula vostra i meva, com l'aigua que traspua de la paret d'ombriva, verda de molsa i lenta, es transforma en una sola volta clara. I ara, asseguda, agitada a casa meva, sóc amb vosaltres. Han passat pocs anys i Montserrat Abelló, a la sala de plens, jo crec que és de les primeres persones que he sentit parlar d'independència, l'Ajuntament de Tarragona, també deia això, diu, avui tornen a sonar fosques remors contra la nostra petita autonomia i contra la nostra llengua. Fosques remors que sempre venen d'allà mateix. Cal que retrobem la força de la paraula, la nostra, i si cal, i cal, del nostre crit, que si els anys 70 va ser el de llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, avui és el d'independència. Un crit, des de sempre, latent dins de nosaltres, com ja ho deia en aquest poema, Rere la porta, escrit en aquells anys de foscor. I ens llegeix Rere la porta la Rosa Maria Codines, presidenta de Unió Cultural. Rere la porta, el crit. Un crit. Mil crits ofegats cada cop que es tanca
crit que plana sobre la ciutat, pesant, dens. Crit que puny per fer-se sentir i torna la paraula lenta i embarbussada. Crit expectant que s'esperla sobre les pedres. Crit que ja no té atura. Bé, ara les convidades ens diran com, què diria Montserrat Abelló avui. Això no, bueno, de fet, diria el que diu, però hi ha coses que ha dit, que ja les ha dit, no?, en els seus poemes. I jo ara volia reprendre aquest que has llegit tu, del plantar sobre la terra els peus. Sabeu, quan van haver-hi els atemptats a Barcelona, els atemptats del cotxe aquell, el mes d'agost i tal, i després sabeu que la gent va portar records, i va menjar coses i tal. I un dia una amiga meva em diu, mira el que he trobat que hi havia a la Rambla, aquest poema. I és curiós, no? Escrita mà per algú, i a més es notava que algú que era espontani perquè estava mal transcrit. És a dir, estava trabucat a l'ordre dels versos. És a dir, algú que en aquell moment li va venir de memòria. És com molt emocionant, no? Ja ho sé que jo sóc una programista, o sigui que no m'ho veig a cas. Però és molt emocionant. I resulta que aquest mateix poema, hi ha un grup de dones a Barcelona, que són amigues també, que es diuen Feministes per la Independència, i han fet una samarreta que justament també té aquest poema. I ara, la setmana passada, vam fer una trobada a la plaça de la Vila de Gràcia, perquè sempre parlem dels presos polítics i sembla que moltes vegades ens oblidem que també hi ha dues dones a la presó. I aleshores aquella quan volia fer un per les presos. No perquè no pensem en els presos, sinó per recordar, perquè sempre estan a la cua. I fixeu-vos que a vegades fins i tot el mateix president del Parlament diu que els que estan i les posa a la cua, quan en realitat la Carme Forcadell hauria de ser, almenys després de Junqueras, hauria de ser la primera que hauria de mencionar, si n'és per jerarquia. Bueno, total, que fa fer i també van llegir. És a dir, que la mare segueix estant present. I jo n'hi ha un parell d'altres que també, bueno, hi ha un que en un d'aquestes discussions que penses a vegades, que és el que diu, aprenc a dir que no. No, que també és, jo crec que és molt vàlid i fer, perquè cada punt hi ha un que el busco. Ara, dius el començament. Aquest estiu aprèn. I aprèn a dir que no. Sí, i hi ha un altre que es diu obscur moment. Aquí hi ha l'índex de primers versos, aquí que podem trobar cerca. No, aquí. A l'oscur moment. Primer l'oscur moment, perquè a mi em sembla que aquest de l'oscur moment és molt significatiu. Jo hi vaig pensar molt el dia 1 d'octubre i quan, és a dir, quan ara hem d'actuar i tenim les manifestacions i resulta que de cop no sabem si vindrà molta gent o no vindrà i de cop són molts i són com les decisions individuals de cada persona. I això és una cosa escrita fa moltíssims anys. Obscur moment de decisió, de lluita, quan la voluntat es concentra, petita, densa, de cremants preguntes, i cruix contra obligats costums i lleis inveterades, i masteguem paraules dins la gola eixuta, i l'acció ja ens és l'únic camí. I bueno, aprenc a dir que no,
300? 16. 300. És un hit. Sí, també. I aprenc a dir que no. Amollo en la nit la veu amarga o la veu esperançada. I aprenc a dir que no. Que ja no és temps de plorar, ni de lamentar-se, ni tampoc el de cercar excuses fàcils. I aprenc a dir que no. Home, la Montserrat estava entusiasmada amb el procés. Sí, jo, el que passa que ara a vegades penso, mira, no sé, sort que no ho està veient. Perquè tenia, estava tan segura que tiraria endavant, de fet, el llibre de la meva mare, de fet, ella, l'última cosa que va escriure va ser per mi, que ja no era el referèndum, era la consulta aquella de novembre, l'última cosa que va escriure va ser que, per mi, que ella aniria a votar. Sí. L'última cosa, l'últim dia. I de fet que li sabia greu no veure la independència. Clar, perquè... Ja la donava per feta. Sí, per això, que a vegades penses, mira, millor que no sigui. Sí, perquè és tan difícil, no? Però bueno, ella, si fos, no deixaria menys, eh? Hem de persistir. És persistir. Sí. A mi em venen uns versos del Pla Reform, una mica més amunt del fragment que has llegit, que diu, per això, com que sóc filla d'aquesta terra tan trepitjada, he sortit rebel. Jo sento a la gent que em ve a voltar.
poesia que més els hi va agradar. Doncs són dues. Una és molt senzilla, que és Si la vida és ben senzilla, que és molt corteta. M'agradaria que la llegiguessis. És molt corteta, però a tothom li arriba molt, perquè de tan senzilla que és realment molt complicat el que hi ha de dir. Tot sembla ben senzill. Tot sembla ben senzill. I després l'altre, que els he encantat perquè he treballat també les poesies amb adolescents, que no té res a veure amb la gent gran i de les personalitats diferents, doncs és el Deixa'm tornar-te a dir, que és molt bonica també, i que si us fixeu la poesia no té gènere, no pot saber si s'enamora l'home, si s'enamora la dona, i això dona molt de joc amb els adolescents, doncs ho hem estat superbé, ho hem vist superbé, i fins i tot que uns interpretacions, doncs el que era Alà, que ens estima, saps? I que nosaltres no corresponem al seu amor, que si no les nostres mascotes, que elles ens estimen molt, però en canvi no se senten de vegades per respostes perquè sempre tenim molta feina. És a dir, no la mateixa poesia que no té res a veure i han sortit mil interpretacions. Perdona, això com ho han fet? Doncs han sortit totes aquestes dues poesies que... Si vols llegir-la, que ho faci molt bé, tot sembla ben senzill. Tot sembla ben senzill. Quatre parets fan una casa. Un home i una dona, un fill. Una taula, quatre cadires i un llit per a dormir, néixer, morir. Tot sembla tan senzill si fos així. Aquesta cosa punyent que té la Montserrat. I deixa'm tornar-te a dir. Deixa'm tornar-te a dir allò que abans et deia. Demà passat vindré pels corriols de la lluna. Vindré a dir-te que t'estimo. Demà passat i l'altre també. I no sabràs què fer-ne d'aquest amor tan senzill i persistent. I no sabràs què fer-ne ni què dir-ne. I te n'aniràs i seguiré estimant-te. I tornaràs i et miraré amb els ulls plens de somriures. I tampoc sabràs què fer ni què dir-me. Les podem tornar a llegir o les podem recitar.
Avui hem vist que la poesia de Montserrat Abelló ha arribat a totes les edats i a totes les condicions. Per tant, seguim fent la nostra i continuem honorant-la. Ella estaria molt contenta, no?, que sigui així. Moltes gràcies. Sí.